Quins canvis introdueix el nou reglament d'estrangeria? Doncs el nou reglament d'estrangeria en relació amb els joves introdueix diferents canvis, però el més important o el més destacable és que facilita l'accés al dret a treballar i per tant facilita amb això també la possibilitat de que els joves renovin. Hi ha molts canvis, com per exemple que l'administració els ha de documentar en 3 mesos en comptes de 9 mesos, o que han canviat els diners que els exigeixen per poder renovar, però el canvi principal és que a partir dels 16 anys poden treballar i això permet que es puguin acabar tots els processos d'inserció laboral i tots els processos educatius que es feien amb els joves que abans es quedaven sense poder finalitzar perquè arribava un moment en què no podien fer pràctiques i llavors no podien acabar el que estaven estudiant i es quedaven tots indocumentats. Quins són els punts més positius que veus en aquests canvis? Doncs el punt més positiu, sobretot, és el que els han donat el dret de treball a partir dels 16 anys. Llavors, això fa que els joves puguin terminar els seus processos educatius i formatius d'una banda i d'altra banda que puguin renovar, perquè per renovar ara els demanen que demostrin uns ingressos mensuals d'uns 463 euros i aquests ingressos poden provenir d'una feina, poden provenir d'una institució, poden provenir d'una subvenció, llavors això facilita molt tot el seu procés d'integració. D'altra banda, també crec que és molt positiu que han tingut en compte que hi va haver-hi molts joves que es van quedar indocumentats perquè abans exigien només recursos econòmics i no tenien en compte que el jove estava estudiant per poder renovar. Llavors, tots aquests joves que es van quedar indocumentats, el Reial Decret preveu que si encara no han fet els 23 anys puguin unir-se en aquest Reial Decret i renovar amb les mateixes condicions com si no s'haguessin quedat indocumentats. I això, per exemple, crec que és una cosa molt important a tenir en compte el nou Reial Decret també. Quins són els aspectes més negatius? En quant a aspectes, clar, jo d'entrada em sembla malament que continuïn demanant una exigència econòmica als joves perquè, clar, són joves que estan en un moment de formació. També s'ha dit des d'estrangeria que en principi no seran taxatius amb això, que tindran en compte els esforços d'integració, però bueno, jo encara estic neguitosa per veure com aplicarà finalment estrangeria aquest nou reglament, perquè a vegades hi ha moltes esperances, però després l'aplicació és conflictiva. S'ha de veure com s'aplicarà.